el mes de maig de 1877, Verdaguer obté el Premi Extraordinari dels Jocs Florals de Barcelona amb el poema L'Atlàntida, enllestit durant els 2 anys de navegació oceànica. Aquesta distinció constitueix un èxit clamorós per al poeta i al mateix temps significa la consolidació de la renaixença literària. Verdaguer és reconegut com a gran poeta dins i fora de Catalunya. Els elogis de Frederic Mistral i Menéndez Pelayo són una mostra del prestigi internacional obtingut. La monumentalitat de l'obra i el ressò que aconseguí han estat considerats com a símbol de l'afirmació definitiva del català com a llengua literària moderna i del seu reconeixement en l'àmbit de les altres cultures. Verdaguer va compartir amb molts poetes de la seva època l'interès per la poesia heroica, per l'epopeia, per aconseguir el tipus de poema que donava prestigi a una literatura i un autor. El va intentar, el poema, primer en provatures, seguint el model que havia pres en les preceptives literàries, en l'èpica clàssico-renaixentista i també en Mistral, amb amors d'en Jordi i Neguideta. Però va dedicar-se obsessivament, durant molts anys, al tema de Colom i el descobriment d'Amèrica i el tema dels atlants, el càstig dels atlants i l'enfonsament de l'Atlàntida. Temes que finalment va refondre en el poema L'Atlàntida, que va ser premiat als Jocs Florals del 1877 i publicat en versió definitiva el 1878, introduint-hi uns elements lírics que donaven un aire de modernitat en el sentit que havien proposat altres poetes coetanis, com Víctor Hugo, de trobar un model èpic apte per a l'època. Amb una estructura sòlida i colossal, l'Atlàntida combina fragments d'una imponent potència descriptiva amb fragments lírics d'una imaginativa i prodigiosa bellesa. El poema consta de 10 cants, precedits d'una introducció i seguits d'una conclusió. Al començament, Colom, nàufrag d'una nau genovesa, és acollit per un ermità que li narra la història de l'Atlàntida. Veus eixa mar que abraça de pol a pol la terra? En altre temps d'alegres, Hespèrides fou or. Encara el tei d'agita, bocins de sa desferra, tot braulant com monstre que vetlla un camp de mort. Aquí els titans lluitaven, allà ciutats florien, per tot càntics de verges i música d'ocells. Ara en palaus de marbre les foques s'hi congrien i d'algues es vesteixen les prades dels anyells. La història narra com Hèrcules, hereu de Pirene, reina d'Espanya, des que la salvà de l'incendi dels Pirineus, va a l'Atlàntida i emprendre un brot del taronger d'or del jardí de les Hespèrides, adquireix el dret a la mà d'Hèsperis, esposa d'Atlas i mare dels atlants. La còlera que això desperta en els seus fills provocarà un seguit de catàstrofes i l'escondrament de l'Atlàntida sota les aigües. Desfent-se el mur de pedra, de soc arrel tremola. Com faig, rei de la selva, de destral ferre als pics. Amb aspre terra trèmol, qual que merlet russola, mentre enronant-se cruixen sus fonaments antics. Sa terra i l'enderroc, en ales de les fúries, amb la maror va a rebre les ones de llevant. Arreu, arreu, les planes, roblint i les boscúries, arreu, arreu, com arbres, us puig arrabassant. Toparen-se amb llurs aigües barrejaren, i amb llamps per lluminàries, i d'aire, terra i infern, el troi terrabastall per música es lligaren entre 40 selves i illots en llaç etern. Quan l'ermità acaba la narració, el jove Colom sent el neguit de descobrir i cristianitzar les terres que hi ha d'haver més enllà de l'Atlàntic. Fineix els llavis del bon vell la història.
i com dormint lo somni de la glòria. L'inspirat mariner no li respon. És que, envolt amb la boira del misteri, amb celístries i llum d'altre hemisferi, dintre sa pensa rodolava un món. Des del mateix moment de l'aparició de l'Atlàntida, i molt especialment en la versió definitiva del 1878, tothom va coincidir a remarcar la gran importància d'aquesta obra en el context de la literatura catalana. Però era una obra que, essent d'un tema d'interès universal, que ja havia estat tocat per alguns romàntics importants com William Blake o De Quincey, es prestava a una atenció molt àmplia que es va reflectir en el nombre de traduccions que es van produir. Una obra que encara ens parla a nosaltres per la gran categoria de les imatges poètiques, del llenguatge, i per tant és una obra que, a més, per les aventures que ens explica, és encara objecte d'atenció, pot ser objecte de lectura per tots aquells amants de la bona literatura i, sobretot, de la poesia.